Ha tornat la timba i ha tornat al Sarau de primavera, tot i que s'hagi fet el juliol i sota una calor sufocant. El Mercuri pels núvols, l'Escaldàrium de Caldes i les 6 hores de Derby Varian possiblement van fer minvar el públic d'una trobada que va començar a marcar l'estiu, que la nova entitat juvenil de Santa Eulàlia, aquesta nova timba, vol imprimir. Una plataforma per promocionar les activitats culturals de joves, amb atenció a la música de quilòmetre zero, començant amb el cartell de dissabte. Doncs nosaltres hem tornat amb el Sarau i una cosa molt important per nosaltres era pel fet de que havia de venir una empresa de sonorització, ens cobrava 1.100 euros, hem intentat agafar aquests diners i invertir-los en material. Hem comprat una taula, hem comprat cabrejat, perquè tenim dos tècnics, jo en soc un i en tenim un altre que és molt, molt bon tècnic, per intentar una mica poder fer més esdeveniments al llarg de l'any, no tenir un pressupost de 1.000 euros tancat i que se'n pugui fer només un, sinó amb aquest pressupost de 1.000 euros el que hem fet és comprar tot el material que hem utilitzat avui i realment ara ja podríem fer exactament això que estem fent gratis, tantes vegades com faci falta. Tarda i vespre de música local en grups com Los Niños del Balcón, Polero d'Estòpia. Un altre dels grups que va pujar a l'escenari van ser els Play Along. El conjunt de la Vall d'Altenes, jazz funk i música pop del segle XX, amb el seu toc personal, debutava en concert al Sarau. Era el seu primer bolo. Ha tingut els seus més i els seus menys, perquè hem tingut problemes de sol principi, però ens ho passem bé tocant i la música és el que ens agrada. O sigui que és igual estar a escenari, estar al garatge o estar on estiguem. La nova junta de la timba, que lidera Joan Bonet, s'ha de reunir en els pròxims dies per avaluar aquest Sarau i per programar pròximes activitats. La timba revifa Sant Simplici.